Este divendres ha començat la segona edició de Cultura als Pobles. Del 4 de maig al 10 de juny tindrà lloc la segona edició de Cultura als Pobles, una iniciativa de la Regidoria de Patrimoni i Recursos Culturals que vol acostar les activitats culturals als pobles de València. Esta segona edició, presentada el passat dia 20 d'abril al Saló de Cristall de l'Ajuntament, en presència dels alcaldes i alcaldesses dels pobles implicats, incorpora 20 activitats més que l'edició de 2017, fent un total de 46 propostes que es repartiran entre els 18 pobles de València. I això degut, segons indica la regidora responsable Glòria Tello, per la bona acollida que aquesta iniciativa va tindre en 2017. Això ha fet també que s'hagi incrementat el pressupost a més de 90.000 euros, els quals cobriran tant les activitats culturals com la producció i l'equipament tècnic. Bé, doncs ara anem a encetar la segona edició del projecte Cultura als Pobles. Com sabeu, és un projecte que vàrem idear perquè entenem que ja no sols que la cultura ha de ser un dret per a tota la ciutadania i hem d'acostar-nos a d'ella, sinó també perquè volem fomentar l'ús de consum cultural i no cal oblidar que el que volem és equiparar a la població i que no les persones que visquen més allunyades del centre ho tinguin més complicat per accedir a activitats culturals, sobretot les que són organitzades per una administració pública, en aquest cas per l'Ajuntament. Dintre d'aquest context doncs, vam generar aquesta idea que l'any passat va funcionar molt bé i enguany hem volgut no sols continuar sinó també incrementar. Tindrem més activitats culturals en cada poble. En total són 20 activitats culturals més, són 64, tindrem més partida pressupostària i una durada des del 4 de maig fins al 10 de juny. Tot això, d'alguna manera, intentant fer veure que aquest Ajuntament està sensibilitzat amb els pobles de la ciutat, està sensibilitzat amb la necessitat d'acostar la cultura a la ciutadania i d'alguna manera això és la nostra línia. I avui hem volgut donar el pistoletazo d'eixida a aquest projecte tan bonic que la nostra intenció és que es consolide i que continuï en els futurs anys que vinguin. Per la seva banda, Consol Castillo, regidora de Pobles de València, indica que tant els ciutadans de València Centre com els dels pobles tenen la mateixa possibilitat d'accedir a la cultura gràcies a aquesta iniciativa. Posar en valor aquesta iniciativa duta a terme per la Regidoria de Cultura, que d'alguna manera, com bé expressava la regidora Glòria Tello, el que vol és que tots els ciutadans de la ciutat de València visquen en el nucli consolidat del centre o visquen en les 15 poblacions que hi han distribuïdes pel nostre terme, tinguin la possibilitat d'accedir a la cultura que se manifesta des de les activitats infantils a les activitats adreçades al públic més adult, des d'activitats musicals a teatrals o literaris, i per tant pensem que això és un punt de partida, no un punt d'arribada, però en aquesta segona convocatòria pensem que quan finalitzi podem fer una avaluació i en aquesta avaluació final poder incrementar l'oferta de cara a anys futurs. En la present edició s'oferiran 3 activitats en cada poble, 2 l'any passat, i actuaran un total de 400 artistes front als 225 de l'any passat, en una programació dissenyada tenint en consideració la valoració dels alcaldes i alcaldesses de cada poble. Les temàtiques que s'oferiran són diverses, com la màgia i l'humor, el teatre infantil, l'animació teatral, la música clàssica, el circ, els monòlegs, el contacontes, la poesia, el cine, els jocs populars, els tallers tradicionals i la dansa, els titelles, la música de banda i el projecte d'investigació Pobles en peu d'art. Els pobles de València que rebran aquesta iniciativa són Massarrojos, Benifarig, Borbotó, Carpesa, Poblenou, Cases de Bàrcena, Mahuella, Benimàmet, Beniferri, Castellar, l'Oliveral, Forn d'Alcedo, Faitanar, La Torre, Pinedo, El Saler, el Palmar, el Perellonet i la Punta. Més informació la teniu en infoguiavalencia.com, on publiquem la programació completa i detallada de Cultura als Pobles.